alegria per tots els que sofrien. Ja el fill de Maria l'anem enterint. El fill de Maria l'anem enterint. Déu infant és nat en un establia i amb gran alegria l'anem a adorar. Déu infant és nat en un establia i amb gran alegria l'anem a adorar. Anem. Me vaig emborrar un llop. Va, no em facis cabal, company. És que en duu capsigrany i sempre es queda endarrerit. A mi no et surt pas a compte esperar aquí l'amic. Bueno, doncs mira. Soc molt vell, jo també vull anar cap a Betlem, a mi no et surt a compte esperar, jo vaig tirant... Bueno, va, no vaig mira, aneu tirant, que si m'orreu no ve, jo mateix reculo a cercar-lo per Bergant. Això, nosaltres anem. Luego! Sí, pastor, sí. Feu camí. Feu camí per la boscúria, cercant el vostre destí. Que jo, desgraciat de mi, sé qui foll d'enveja i fúria, he d'enginyar mil ardits, amb un càlcul impassible, tant de dies com de nits, d'omplir-vos de mil neguits, fent-vos la vida impossible. A Betlem n'heu d'arribar. L'Usbel no us ho pot permetre. Puig amb el vostre adorar, Déu podria triomfar i jo perdria el meu cetre. Adorant el Déu nascut, l'home del pecat ja lliure, l'Usbel veuria perdut, ser qui foll d'enveja immut, tot això que és el seu viure. Veure l'odi facticida, veure l'amor escarnit, veure el punyal homicida que sense to, sense mida, s'aixeca i es clava el pit. No serà, l'Usbel ho jura, i lluitant en tot moment, amb mà mestra i amb mà dura, us ompliré de valura fracassant el vostre intent. Així ve un pelegrí que ha perdut les camarades. Ara m'haig de divertir i començaran aquí les meves grans emboscades. Són els pastors. Aprofitarem per cantar una cançó, Un llop molt taramana un dia em va fer front. Tenia molta gana i jo molt poc que son. Es va guanyar una surra, el pobre animaló, en guitges de la burra i els meus cops de bastó. Lolai, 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 lolai. Un llop molt taramana, un llop. Sí, lolai, lolai. Poble! Sembla tot de mans, però veig un llop de debò. I tens uns grans queixals i em mira com un muló. Si s'abrauen així, ja veuen un tot pastís. Pastors, on sou? Pastors, veniu-hi tots. Pastors, tinc un perill imminent. Pastors, on sou, pastors? Han marxat tots. On són els pastors? Que tinc fred, que tinc calor. Diable, Jaspric, diable! És-me sí, pastor, per què em cridaves? Ai, no sé exactament, jo senyor. On vas, et demano? Jo, caminant com soc, vaig a Betlem, a poc. Els meus companys han passat al davant i els vaig a l'empall de pressa. A Betlem, que hi ha quelcom? No ho sabeu, senyor. Quina ignorància. Si arreu del món ja en tenen constància, que és el Redentor, el Messies, fill de Déu i fill del cel, fill de nostres agonies. Calla, insensat, cap de suro! Senyor, quin geni teniu, no us perdreu pas per viu. Quan neixi Déu, ja t'ho juro, no naixerà com esclau, envoltat de pobres captaires. Baixarà del cel, dels aires, en un rutilant palau, i amb 1000 legions de soldats i amb els vestits seus agrats de joies i pedreria. I els emperadors de sí, que tenen la terra vençuda, faran llegües de camí per dar-li la benvinguda. Jo sempre havia cregut exactament tot això. Doncs gira cua, pastor, i no siguis més llanut. Però abans caldrà que vagi a buscar els meus companys. Els deixes per capsigranys. Però em trobant a faltar? No vull que facis ni un pas. Has perdut la caravana i veig que portes molta llana i de mi no te'n riuràs. I ara veuràs el que puc. Vés a Betlem, cap de suro, com les orelles d'un ruc.
Ai, ai. Ai, ai. Ai. Estirant aquell malvat. Ja veieu com m'ha deixat. Amb orelles de 2 pams. M'ha deixat ben adobat aquell infernal subjecte que ha burlat de tot el respecte que es deu a l'autoritat. M'ha fet veure les estrelles, deixant un alcalde com jo a un pa i mig d'orelles. Ja no puc fer més que mi. Que a partir d'ara, tots els vells i les criatures, tothom es riurà de mi. Per bé que si amb atenció observo i miro que el que passa, la carcassa la conservo d'un pastor. Això és inimaginable. No sóc ni home ni animal. Sóc un ruc ben original. Sí, senyor, sóc un ruc, sóc un insensat, però us faig confessió sincera. Sóc més ruc que una pastera, però no em deixeu perdut, senyor, que us estimo molt. Ajudeu-me, sisplau. Ai! Ui! Anem a Sant Corellut, tal com volia el diable! Que bé! Si Déu em dóna aquest tracte, ja cal quedar endavant, no perdi ni un sol instant i arriba a l'acte de tot! Sí, anem cap a Belém. Com ho feia en sol? Anem a Belém a veure el Messies. Sí, però per aquest ensurt que he tingut, tremolo com un cucut. Saps què? Abans d'anar a Belém, val més que me senti a fer un bocí. Formatge que fa d'enteta. Bravo! Direttore, ja m'ho portalla. Bravo! I tinc un birratxi de primera. Bravo! Altra gent i ni veure el borrego. Quina pujada. Ai! Borrego! Borrego? No. Borrego! Una mica de vi? Borrego! Ai, que bo. Ja et dic jo que aquesta és bona. Tots nosaltres capficats, suposant 1000 discs barats, i ell, aprofitant l'estona. Ja et dic jo que és tenir barra, deixar la colla impacient i entre tot pot ser content, rosegant pa amb formatge. Però aquesta no me la fa. I ara mateix de puntetes li pisparé algunes cosetes, aviam què serà. Farem un traguet de vi, per netejar la gargamella. Vols que tu? On és el vi? Estava aquí? L'havia deixat aquí? Vi! Vi ranci! On és el vi? Està clar. Ja endevino el pillet que l'ha robada. És en Bato, el gran pillastre, i és un lladre consumat. Però aquesta no me la fa, us ho asseguro.
Ei, m'has robat com un bandit i no el tolero, m'entens? Vinga, xicot, que ho he fet a la sèrie, no que sents ploure. No, si jo no m'he... Però jo no menjo ni bec. Aixeca com un llampec de la xaufa, la closca. Veus, sí que veig mosca. Va, tu, et mataré de segur. Ho veus, valent cova que solta? No sé per què m'aturo, però et mataré de seguro! Per pietat, no perdis pas el senderi, que ara és pura casualitat que m'hagis atrapat amb els peus a la galleda. Com que a la colla faltaves i ja et veien ben perdut, corrents he vingut a veure si em necessitaves. Has menjat, eh? No, és que arribo aquí. Ai, cansat, bufant, amb les cames al clatell per jugar-me fins la pell si et trobaves apurat. I arribo aquí, cansat, bufant, i et trobo allí sentat, descansant, menjant pa, rosegant formatge i fent traguets a bon vi. Quasi no l'he ni tastat, i el vi, traguet ràpid que n'he fet, i quasi no l'he ni tastat, tampoc. Bé, com que sols som dos, vinga, va, fem un boixit de l'embana. Se m'he quedat amb gana. Així tens una rodanxa. Borrego, això transparenta. Després t'omples massa la panxa i et vindrà mareig. Ai, home, el vi també, quasi no l'he tastat. Que he vingut corrent per aquí al mig de la gentada. Tinc dos pastors separats i amb ells hauré d'esbravar-me. Cap força podrà aturar-me per fer 1000 barbaritats. Va molt bé, això. Bon dia tingueu, pastors. Tingueu bon dia i bona hora. Bon dia. No sóc d'ací, sóc de fora. I en camins tan perdedors no sé ben bé on vaig. Us demano que m'indiqueu el camí, que em deixin davant seguir. Si us preu, xic, així que quedem esmorzat. Xano, farem el camí tots plegats. I cap al migdia ja en tindrem un bon tirat. Bon botí. Calla, insensat! No és correcte imitar sin subjecte. No veus que pot molt ben dir que sí? S'agraeix molt l'atenció. Més declino l'oferiment. Potser he menjat fa un moment i què sé jo, m'han sobrat un parell d'ous, que si us fan peces els dono encara I mateix. tant que sí. Això sí que s'agraeix. Vinga, els ous i de pressa. No fan gaire bona cara. Fan un tuf tot estrany. Va, vinga, no la matamalis. Porta-la al company si et sembla que té una tara. Deu ser de codorniu o avestruz, no? Eren de codorniu o algo, De colom, potser. Estàs de rai, minyó! No t'enfarinàs! Mira amb la cara quedat negra com el carbó! Com t'atreveixes a dir que jo sóc un carboner? Doncs si tu em dius blanc, jo et diré que estàs tocat del barret. Anem a pan, poc a poc. Tu mig sota de valent, ja per fer-me un escarment i tirar el barret Que a foc! tampoc em va molt dit! Ja he callat masses vegades! Doncs arreglem o garrotar, sense Vinga! ser Vinga!
Déu del cel! Què passa aquí? Què passa aquí? Què passa aquí? Que em negra aquest barrot! Tio Blanc! Què passa aquí? Què tu? I al capdavall ben mirat i amb major sorpresa nostra, tu portes ben negre el rostre i tu vas de blanc pintat. No expliqueu-nos, què ha passat? Ara, què dius? Us hagi pintat la cara. Doncs jo què sé. Estava... Nosaltres ens hem quedat. Mira, pues no hi ha res que m'obligui. Ja t'ha passat l'autoritat. I toques? Jo, com que sóc el secretari, n'he pas d'anar-hi a fer feines de peó. Aquell pastor? Sí, pastor. Vinga, més corrent, que es cau a foc. Va. No. És bo, eh? Això és una mica... Deu ser un coix. El coix, va. Bueno, que vagi a la pata coja. Va, pastor! Vinga! Va, pastor. Borrego! Quina renau! Però si és el malic dels ous! Bufa, no se'n riurà de mi aquest carat. Espera't! Lliga'l amb aquest cordill. Lligar-lo? Borrego! Sóc com un fill tremolant de cap a peus. És el dimoni, no ho veus, que té els ulls plens de foc? Ai, Borrego, tant si t'ho creus com si no t'ho creus, despentat ja no m'hi veig. Puja'm a coll botet, que tinc ciclats i marets. Què feu, pastors pocasoltes, i per què aquest sobresalt? I he de ballar aquell malalt que el cabri dona voltes. No m'irriteu més encara i atanseu-vos promptament. Ja va. Quin atreviment i quin gruller, i la mare. Ai, la mare, però digueu-nos, què voleu? Que de pressa respongueu sense dir-me cap mentida. Cerqueu un xic. Tant se val, que vos sou molt saberut. Ja, va fer No em preguntes. mentis més al meu neguit, estúpida criatura. Ho t'abraço per ventura i m'ho diràs tot seguit. No diguis res, company, i tant que val com un pany. Deixa company que jo no diré ni un mot. Ai, mireu, ara m'heu ben agut. Ara exactament allò que dius, el lloc exacte on ha nascut Déu. Quasi ho tinc, però no ho tinc. Però mira, fem una cosa, jo ara faig una recerca per Google i així a la que ho hagi trobat l'envio per WhatsApp. Té el número i ja el trobaré. És igual, lucifer@... La llengua us voldré arrencar, si no m'ho dieu a l'acte. Vale. A veure. Farem un tracte, si m'hi deixeu explicar. Tots dos a l'infern vindreu a cremar com dos diables. Mira, així va tot d'una peça, el que sabem. Vell sol, vell venerable, que és el nostre majoral, diu que en prendre carn mortal ho farà intonestable. Naixerà una bella nit, essent fill d'una ponzella, com cap altra verge vella n'ha existit. I que amb la seva vinguda comença la redempció, quan s'atorgarà el perdó i l'herència perduda de l'original pecat. I que al cel irem tots junts, els que són vius i els difunts, si procurem fer bondat. Calleu ja, cucs miserables. Vale, ja callo, no us enfadeu. Tots dos a l'infern vindreu a cremar com els diables. Borrego, estem ben guarnits. Pensa que el cop d'immediat, que aquest tipus malcrat ens té ben acobardits. Doncs mira, se m'ha fot una pensada. Vale, tu quiet. Mira, ja sé què podem fer. Mira, d'aquesta serà bona, eh? I d'aquesta en podem sortir, mira. Sí. El que hem de fer és a veure qui corre més ràpid! No et belluguis, cap pelat. I tu també vine prompte, que ja estic en Furious Man. Ja n'hi ha prou! No vull tenir més por! Soc l'alcalde! Autoritat! 2, 3, el més poderós! Viva, no que toqueu el 2, que ja se'n feu massa pesat! Com que atreveixes amb mi insignificat mosquit? Soc l'escurçó, l'escorpit. Soc jo qui mana la dansa i qui té poder aquí. Soc jo qui faig de butxí i disposa la venjança. Us deixaré ben lligats, amics d'aquesta boscúria, d'us els feresques voltats. Això que cerco pels llenguts, deixant-vos aquí perduts, amb una ajuda impossible. Ai, el dimoni. Va, tu,
M'ha deixat ben adobat, el dimoni boca groc. Ai, no me parles, company. Estic espaterrat. Però jo Ja no sé el que em dic ni el que em faig. Però això lligat, secretari. No puc estar-hi, m'has entès? Doncs t'hauràs d'acostumar-hi, que els lligams d'aquell fulano no els puc Digues. pas els guio. Comporta't com un bon company. Tu mano, deslliga'm. Vinga, va. No. A veure, endarrere no, eh? O deixo de ser qui soc o no faci una passa més. Ja pots anar remugant, que no cedeixo ni un metre. Va, tingues confiança en mi. Que sóc home de pèl al pit, et portaré de bona fi. Va, vinga, va. Ja afluixo. Afluixo tot i la vara. Vinga. 1, 2... L'odi em crema les entranyes, maquinant tots els horrors. I enmig d'aquestes muntanyes poso en joc mil artimanyes per confondre aquests pastors. D'obstacles omple el camí, que valem els pastors guia. I talment com un botxí, lluitaré fins a la fi un dia i un altre dia. Serpent infernal, enrere, deixa de fer malvestats. Impressaràs a Miquel, qui desfarà santa presència la diabòlica ciència de l'infern i de l'Usbel. Deixa'm, Miquel, fer la guerra, i ja que no tinc perdó, deixa'm portar la terra en una enorme desferra davant de la redempció. Calla ja, foll, insensat, sec escurçó, miserable. Déu al cel ha disposat que aquests pastors, tot bondat, li portin allí, a l'estable, els més humils dels presents. I el primer peregrinatge com a bàsics fonaments de tots els segles vinents, que allí li rendiran viatge. Són pocs, pobrets, senzills els de la primera lleva, però de Déu també són fills, com els mateixos cabdills que tenen la terra seva. I Déu està amb ells, veu, vigilant des de l'altura, i el seu amorós anhel és el lligam que té el cel amb tota la humanitat futura. Lluita, si vols, és debades, que sempre seràs vençut. Els meus àngels, 1000 vegades per les valls, per les contrades sortiran al seu ajut. I el màxim que haurà assolit el teu insensat deliri serà veure més neguit com molts d'ells han conquerit la glòria amb el seu martiri. Però molts d'ells també cedeixen, i també veuré content com sus còrpores nodreixen. Es revolten i sofreixen a l'infern fogós i ardent. Sí, Miquel, l'odi em devora i he de venjar-me lluitant. Sí, sé el nom de la senyora, que en mal dia i en mal hora ha engendrat el Déu infant. Llavors sí, feu-vos enrere, com meu triomf ha arribat. I en fruïció, en falera, aixecaré la senyera contra tanta adversitat. El nom de la Verge Vella el sabràs prompte, malvat. Et mostraré el nom d'aquella que és la més brillant estrella de tota la immensitat. Heus ací la nostra guia, contempla, si vols l'Usbel, contempla el nom de Maria, que no lluny de l'establia ha engendrat un tros de cel. Deixa'm, Miquel, ja estic a terra postrat. Ja estic callat i ja estic mut. Ja estic vençut davant d'aquest nom sagrat. Així has d'estar, l'Usbel? Un simple nom t'ha de batre? I fins quan ha de durar aquest horrible lluitar quedant vençut sense combatre? Terrors infernals, premeu amb els udols més terribles, perquè no se sent arreu el retrull de vostra veu i el verí de vostres fibles. Sortiu de l'infern, serpents, sortiu en compactes files, i amb les urpes i amb les dents, lluiteu com braus valents arrasant ciutats i viles. Sortiu de l'infern, lleons, sortiu en compactes files i de foc, de sang, de carnassa! Gràcies a la valentia de l'Uriel, el foc que ja s'extingia destruint tot el nostre campament, l'hem apagat amb fermesa. De tots és la proesa. I en Borrego? L'hem perdut? Oh, i en Bato, ni una gruna. El foc tampoc han vingut. Segur que se n'hi passa alguna. Segur. Espera, se sent No parlem. Desligueu-nos, per pietat. Desligueu-nos, sisplau. Però expliqueu-nos,
Què us ha passat? Ai, que el dimoni i boca groc, el banyut, el Lucifer en persona, ens ha volgut fer passar una mala jugada. Ai, se n'han ben rigut de nosaltres. Sí. Ai, I ho ha aconseguit, el dimoni boca groc. ho ha El aconseguit. banyeta. Preneu-ne tots ensenyança d'aquests esdeveniments. En el successiu les gens, si s'aparten del gaiato del que serà bon pastor, també cruixiran de por, com en Borrego i en Bato.